veu del teu poble. I seràs per a sempre poble. I patiràs i esperaràs. I aniràs sempre entre la pols. Molt més meu. Molt més meua que la vida. Amb mi va i amb mi se'n ve. Tot allò que no fou possible i és possible. I demà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta i ningú no ho va saber que tenia aquella rosa una rosa de paper. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos negligentment besant-te ara el muscle i després el peçó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar a revolcons entre besos i arraps. Seràs un poble, caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, a silenci. Cal dirà la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. De nostre resti no s'és poble i tu greument has escollit després del teu silenci estricte. Sí, les poques de nas al fons han dit ya no recordarás tu ida de este mar que inventamos, una noche sin tormentas. Buscaste refugio en un mundo de ladrillo y en hombres de amarillo papel, que temen el aire salado de la mar. Recuerda al menos el tatuaje que una noche en un puerto lejano nos hicimos, en una revuelta del corazón, donde permanece sombrío bajo la obscena pintura dorada con la que dijiste adiós a los mares.